Comencem la setmana amb temperatures més altes. L'ambient ha sigut fresquet, però les temperatures han pujat 2, 3, 4 graus respecte als valors de cada setmana i, a més, ha encalmat el vent. A les imatges del satèl·lit Meteosat podem comprovar aquesta franjeta de núvols que de bon matí afectava les comarques més centrals, punts de la costa, altocúmuls, que s'han desfet ràpidament i a hores d'ara ja està lluint el sol. Les temperatures mínimes, veiem com en punts del litoral de la meitat sud de la comunitat, hi ha hagut valors que s'han acostat o no han baixat en tota la nit des 18 i des de 9 graus. A València hem tingut 15 graus, a Castelló també al voltant de 15 graus i al litoral nord de la comunitat valenciana les mínimes han quedat al voltant dels 14 graus. La temperatura més baixa, aixòs 3 graus de mínima que hem tingut a Demús i la resta de temperatures han quedat en punts de l'interior entre 6 i els 9 graus. Tindrem un dia assolellat, les temperatures mínimes han pujat, també ho faran les temperatures màximes, un parell de graus respecte als valors d'ahir diumenge, un cap de setmana que ha sigut ben fresquet i sembla que demà encara pujaran més les temperatures. Bufarà una miqueta de vent de ponent, especialment fins a migdia, primera hora de vesprada, pot ser a partir de migdia, entre la brisa, des de punts de la mar, des del litoral, vents d'origen marítim, que podrien refrescar un poc més l'ambient a partir de migdia, però no serà obstacle perquè les temperatures arriben als 27-28 graus en punts de la costa i fins i tot s'acosten als 30 graus en punts del centre de la comunitat. Dimecres serà un dia de calma, un dia tranquil, potser bufa una miqueta de mestral al nord de la comunitat, però acabaran de nou entrant els vents d'origen marítim. Dijous serà un dia d'estabilitat, temperatures suaus i divendres pocs canvis. Sembla que podrien arribar els canvis a partir del cap de setmana entre dissabte i diumenge, però això encara està lluny i haurem de confirmar-ho.